Gràcies, senyora presidenta. A veure si ens podem posar d'acord i m'entén a lo que jo vull preguntar-li. Mire, vostè té dos problemes molt clars. Uno es reflexa la setmana passada quan es declarava en rebeldia i demanava una medalla interplanetària. Això és digne d'un professional contacontes que passa del Pinocho a Alicia en el País de les Meravelles. I això fa que el seu partit s'avergonyisca de vostè. Li faran caure. Però tenim un altre problema que també avui volíem dir-li, i és que la seva paràlisi està fent-nos passar una factura molt cara a tots els valencians i valencianes, i també té nom i cognom per una xifra molt clara, més de 600.000 desocupats. I això són els dos problemes que té vostè, i a tot això vostè no diu res ni fa cap tipus de contestació ni resposta clara. Preguntes simples. Per a fer front a la crisi, per exemple, se m'ocorreix, pensa vostè reduir el nombre d'alts càrrecs? Pensa vostè reduir el nombre de conselleries, com sí que demanen vostès en altres parlaments i fins i tot al govern d'Espanya? Moltes gràcies.